A les portes del judici de l'1 d'octubre som avui al Palau de la Generalitat, som a la Sala Verge de Montserrat, amb el president Quim Torra per analitzar la situació del país en aquests moments. President, estem a la Sala Verge de Montserrat, que vostè em comentava fa un moment, que presumiblement canviaran el nom. Ens agradaria tornar al nom que havia tingut sempre. Aquesta era la Sala del Consell, on es reunia l'antiga Diputació del General, i va passar a denominar-se fa un segle la Sala Verge de Montserrat, quan durant la dictadura de Primo de Rivera, doncs l'aleshores president de la Diputació, Milay Camps, va decidir posar doncs aquesta petita estàtua de la Verge de Montserrat, i des d'aleshores coneixem aquest nom. Jo penso que és bo que tornem als orígens, no?, i als noms de la terra. President, està en forma? Ho dic perquè estem en un cap de setmana molt intens. Molt intens, però jo estic en forma. Penso que el país també està en forma, el país està reaccionant molt bé, serè, ferm, decidit, i això em fa tenir tota la confiança. Sentíem divendres la vicepresidenta del govern, Carmen Calvo, que deia que no hi havia pal·liatiu, diguéssim, en la frase: mai acceptarem un referèndum d'autodeterminació. Sí, amb aquesta contundència, oi? I a nosaltres la veritat és que el que li demanem al PSOE i a les diferents ànimes del PSOE, perquè hem vist que hi ha molts PSOEs diferents, és que siguin valents, que tinguin el coratge d'abordar el que és el conflicte polític de Catalunya i el que el 80% dels catalans està d'acord en resoldre, que és el dret a l'autodeterminació dels catalans. Aquesta és una condició sine qua non? Aquest és el tema que preocupa el 80% dels catalans. És que nosaltres tenim un mandat democràtic. El 21 de desembre nosaltres ens voten com a continuïdors de l'anterior govern de Catalunya per dir: senyors, els encarrego que tirin endavant el projecte d'autodeterminació de Catalunya. I aquest és el nostre debat. I jo, en les dues reunions que he tingut amb el president Sánchez, hem posat sempre aquest punt a sobre de la taula, sempre. I nosaltres hem dit: escolti, nosaltres anirem a parlar d'això, vostès de què volen parlar? Però nosaltres, miri, és això, és més, hem concretat en 21 punts la nostra proposta. Mai per part de l'Estat espanyol, ni ara, quan van fer públic aquell document el divendres, ni aleshores, no arriben mai a concretar res. Aquest és el gran problema. La paraula diàleg s'ha d'omplir de contingut. Calvo parlava també del fracàs de la taula de diàleg a Catalunya, perquè si no hi va ni el PP ni Ciutadans, aquesta taula és un fracàs. Aquella taula representa, com un fracàs? Aquella taula representa 90 diputats del Parlament, 3 cinquenes parts. No sé què representa el PSOE actualment al Parlament espanyol, aquesta proporció en absolut. Vull dir que la taula del diàleg a Catalunya és molt més representativa del que suposa la societat catalana que no pas el PSOE respecte... Per això nosaltres vam dir: anem a fer una taula de partits espanyols on almenys hi hagi també Podemos i nosaltres, que ja arribem a una majoria de la cambra i que ens permet tenir molta més legitimitat, no? Però ni això no van acceptar. Pel to de Calvo, culpava els independentistes de no haver acceptat cap negociació, i deia, donava a entendre que en algun moment l'independentisme havia acceptat que el límit de la conversa i del diàleg era la Constitució. S'havia pactat que hi hagués un límit? Jo recordo que en la declaració, famosa declaració de Pedralbes, la paraula Constitució no surt enlloc. Surt una expressió que és seguretat jurídica. Evidentment que ens agradaria fer aquest procés cap a l'autodeterminació amb seguretat jurídica, no? Però no es parlava de Constitució, i vull remarcar-ho. La Constitució és un límit en aquesta negociació? La Constitució... El que és un límit en aquesta negociació, per nosaltres, és el nostre mandat democràtic que ens han donat al poble de Catalunya. Aquest és el meu límit i el límit del govern, i aquí vull agrair que tant Esquerra Republicana com el PDeCAT, JunsPerCat, hagin donat suport al que sempre hem estat defensant. Ho he defensat jo i ho he defensat la resta dels membres del govern, que aquest era un problema que passava per resoldre l'exercici del dret a l'autodeterminació de Catalunya. Miri, nosaltres venim d'un 1 d'octubre i d'un 27 d'octubre, per tant, d'un referèndum d'autodeterminació i d'una proclamació de la independència de Catalunya. I sempre hem dit: com podem trobar una solució política a aquest conflicte que hi ha? I l'única via que nosaltres veiem és dir: escolti, molt bé, doncs aquest 1 i el 27, un referèndum d'autodeterminació pactat, vinculant, reconegut internacionalment, podria ser una sortida política, i nosaltres diem: sí, anem a treballar per aquesta via. I aquesta és una proposta que l'hem escrit,
que l'hem detallat amb 21 punts també, 21 punts que no només feien referència a la resposta democràtica, sinó que feien referència a altres temes que creiem que també serien bo per l'estat espanyol. És que està clar que l'altre costat no es veu de la mateixa manera, evidentment, no? És que l'altre costat és el costat del no, però és que encara no sabem quina és la seva proposta. Vostè agafi el document que filtren divendres i quina és la proposta de l'estat espanyol. És a dir, per reunir-nos, per tornar a dir que ens reunim per dialogar, ho hem fet dos cops. Nosaltres hem fet tot l'esforç del món cada vegada per aterrar aquest diàleg, per portar-lo a uns temes concrets. Jo, a hores d'ara, encara no sé quina és la proposta de l'estat espanyol. Nosaltres vam dir, escolti, nosaltres anem a parlar sobre l'exercici del dret d'autodeterminació. Vostès sobre què volen parlar? No ho sabem. I torna a ser un document d'una vaguetat immensa en què no es concreta res, en què no hi ha un pla de treball, fins i tot la figura del relator queda desdibuixada. Nosaltres hem fet una proposta de noms. No hem tingut cap resposta tampoc. I per tant arriba un moment en dir, això vol dir que nosaltres abandonem el diàleg en absolut, però si nosaltres som els que hem anat a dialogar, tenim presos polítics i exiliats, nosaltres hem condicionat el diàleg a res. Relator, mediador, negociador, exactament què és el que demanaven? I què és exactament el que el govern de Madrid estava disposat a acceptar? Miri, vist el que ha passat... Perquè aquí hem vist... Sí. 50 versions diferents aquests darrers dies, no? Vist el que ha passat aquests dies en els que, de sobte, almenys és la impressió que jo tinc, el Partit Socialista, davant de l'amenaça de que li organitzen una manifestació als partits de l'ultradreta espanyola, doncs recula. I compromisos que pensàvem que teníem clars o que anàvem en una determinada direcció, de sobte canvien, ni que hi hagi una persona de que senzillament vagi donant fe del que són aquestes converses, ja era un pas. Sí, és evident que nosaltres volem un mediador internacional, però vist com van les coses, si fins i tot una figura com un relator ha provocat aquesta crisi en la qual ens dona la impressió que el president Sánchez i el seu govern no són capaços d'afrontar amb la valentia que cal i reculen... He entès que el que em deia abans és que hi ha hagut un canvi d'actitud? Que han notat un canvi d'actitud? A nosaltres ens dona la impressió que després d'aquelles dues reunions, després de les reunions que han anat mantinguent la consellera de la presidència, el vicepresident, hi ha hagut un canvi d'actitud. Hi ha hagut un canvi d'actitud i, per tant, nosaltres ho atribuïm a que davant d'aquest aixecament terrible, dialèctic, dels tres partits de la dreta espanyola, el PSOE no s'ha vist amb cort i també davant de la seva desunió doncs per tirar endavant, per assumir riscos, perquè la política és assumir riscos. Nosaltres els hem assumit des del primer moment. Amb companys presos polítics i a l'exili, nosaltres ens hem assegut a la taula i ens seguirem asseient a la taula perquè creiem que hem de resoldre políticament aquesta situació, però que ens diguin d'una vegada quina és la proposta que té l'estat espanyol per Catalunya. Quan parlava del relator, és una figura internacional? Perquè aquí també hem discutit... I una segona derivada. Vostès han fet gestions amb algun organisme internacional perquè fes de mediació? Nosaltres hem proposat una sèrie de noms, tots ells... Amb els quals havien parlat? Tots ells estrangers, perquè entenem que per trobar una figura neutral, independent, és difícil trobar-la o a Catalunya o a Espanya. És difícil, és possible que hi hagi sempre unes connotacions i per tant pensem, anem a buscar una figura de prestigi, d'alt prestigi a nivell internacional. Nosaltres ens semblaria que és la solució més òptima, però parlem-ne. Si nosaltres sempre estem disposats a parlar-ne. Entenc que s'han intercanviat molts documents, dels quals el públic en general probablement ens n'hem assabentat només d'alguns quan els han fet públics. Sí, es manté una negociació oberta, tot i això? Nosaltres hem anat mantinguent, hem anat enviant-nos una sèrie de documents, certament, i després ens hem trobat amb la sorpresa doncs, de que el divendres es fa públic un document, que és el document del govern, que no és el document del govern de Catalunya, i del govern espanyol, vull dir, el que s'ha fet públic. Però, efectivament, nosaltres, ara m'ho recordava un bon amic, diu, com deia el Lendakari, Ibarretxe, diu, estamos atornillados a la mesa, no? De negociació. Nosaltres seguim a la taula de negociació, ho estarem sempre. És que ho hem estat... Des de sempre, el president Mas, el president Puigdemont, jo mateix, i en les situacions més complexes i més difícils per tots plegats. Nosaltres no hem condicionat mai el diàleg a aprovar una tramitació d'uns pressupostos, ni tan sols a alliberar els nostres presos polítics. La darrera ocasió, una de les darreres ocasions en què vam veure sortir portaveus del govern
d'una forma no habitual, com està passant aquests darrers dies. Ens situem a fa octubre del 2017 sí. I acaba amb un 155. Sí. Aquesta és una opció que a vostè li ha passat pel cap que pugui passar? Veient que estem en un estímul-resposta, per dir-ho d'alguna manera. Vaja, de cap de les maneres. Des del moment en què en la primera reunió amb el president Sánchez ell i jo acordem que aquest és un conflicte polític que cal solucionar de forma política, jo entenc que hi ha la judicialització de les propostes que puguin sortir de Catalunya ja no estan contemplades. Però és que seria molt trist haver-nos de resignar a que també, per part del PSOE, arriba a les mateixes conclusions que part del PP. Certament el Partit Socialista va aprovar el 155 i no ens en oblidem pas de que ho va aprovar. Però davant de la possibilitat, amb la investidura del senyor Sánchez, que nosaltres votem sense cap mena de condicions perquè pensem anem a estirar el fil, anem a veure si realment amb el president Sánchez hi ha una oportunitat i ens asseiem a la taula, tenim presos polítics exiliats, insisteixo, sense condicionar aquest diàleg, doncs aquest punt, senzillament per trobar el que entenem que és el que reclama el poble de Catalunya, aquesta gran majoria d'aquests grans consensos que s'ha format a través de la idea d'un referèndum d'autodeterminació. I nosaltres hem estat sempre aquí. El que no se'ns pot negar a nosaltres és que hem dit sempre, en públic i en privat, el mateix. Ho han interpretat com un cop de porta, de tota manera, la compareixença d'aquest divendres? Jo he interpretat que la portaveu fa unes declaracions realment molt dures. Molt dures i molt taxatives. Nosaltres que fins aleshores pensàvem almenys no és el que, per el que a mi em comenten, la vicepresidenta en privat havia estat comentant amb els nostres negociadors. Sembla molt més alineada amb les tesis del ministre Borrell que no pas amb el que fins aleshores havia significat la senyora Calvo. Interpreta que està guanyant la línia Borrell? Interpreto que, malauradament, el PSOE es deixa arrossegar una altra vegada per la línia més dura. Només ha faltat, bueno, és que ho hem vist, no? Alfonso Esguerra, Felipe González, el ministre Margallo, més els barons socialistes, se li revolta una part del PSOE i comencen a cedir. I bé, jo insisteixo, torno a demanar-li... El que li reclama és valentia? Valentia, coratge i assumir riscos. Ho hem dit sempre, és el moment de trencar amb l'Espanya eterna. Vostè diu, no ha estat un cop de porta, però gairebé. Allà tenim una porta mig oberta i aquí en tenim una de tancada, no? Sí. És a dir, l'espai entre la porta mig oberta i la tancada, vostè hi posa un termini en aquesta negociació? No, perquè nosaltres no la condicionem a cap termini, no la condicionem a uns pressupostos, no la condicionem a l'inici del judici, no condicionem el diàleg a les eleccions. Nosaltres sempre estarem en el diàleg perquè volem trobar aquesta solució. Ara, també és evident que nosaltres anem fent el nostre camí. Avui s'ha presentat les conclusions del Consell Assessor del Fòrum Cívic i Social que presideix en Lluís Llach, que és una iniciativa excel·lent per portar tot el poble de Catalunya a participar en un debat pel procés constituent. Nosaltres tenim el nostre pla i el seguim tirant endavant. Vostè deia, hem notat un canvi d'actitud. Pot ser que aquest canvi d'actitud per part del govern de Madrid sigui justament perquè vostès presenten una esmena a la totalitat dels pressupostos? És a dir, perquè en la cronologia sí. Un ve darrere l'altre, no? Esquerra ho havia presentat a començaments de la setmana, nosaltres ho vam presentar el divendres. Seria trist arribar a aquesta conclusió, no? de que aquest era un intent de diàleg només per poder tirar endavant uns pressupostos. Nosaltres volem un diàleg per abordar la solució política de Catalunya, no per resoldre uns pressupostos o unes eleccions. I per això nosaltres seguim apel·lant a aquest diàleg i no marxarem de la taula del diàleg. L'esmena la presenta primer Esquerra Republicana, després la presenta Junts per Catalunya, el sí. PDeCAT, i vostè ho fa en una reunió, és a dir, es troben al Parlament, sí. El grup parlamentari, alguns consellers de govern, la Crida, PDeCAT, és a dir, aquesta escenificació a l'hora de fer-ho públic sí. És per reconduir una mica el desgavell de declaracions que hem vist també en aquest espai postconvergent, per d'alguna manera? Dic, perquè suposo que estarà amb sí. mi que hi ha hagut un cert desgavell de declaracions.
Sí, li puc, podria estar d'acord en general amb vostè. També em sembla que en aquests moments hi ha a tots els partits polítics doncs, un punt de declaracions diguem, lliures. I probablement el fet que existeixi el Partit Demòcrata, Junts per Catalunya, la Crida, doncs hagi fet que potser en algunes ocasions des d'alguns d'aquests espais o alguns dels representants d'aquests espais hagi pogut fer algun comentari que no s'alini. Per això nosaltres també vam decidir, i el president Puigdemont, per descomptat, que era necessari aquest òrgan de coordinació, i és un òrgan que hem instituït i que volem que amb caràcter setmanal es vagi reunint periòdicament. Ho farem al Parlament, dilluns mateix, ja comencen aquestes reunions, perquè entenem que és molt important aquesta unitat de criteri. De fet, el que voldríem sempre és que tot l'independentisme parlés amb la mateixa unitat de criteri, que aquest és el nostre objectiu final. En parlarem també de la unitat de l'independentisme. Escolti'm, què ha de passar perquè vostès retirin aquesta esmena als pressupostos? Perquè estem a contrarrellotge, és dimecres que en principi hi ha la votació per permetre o no el tràmit. Què acceptaria per retirar? Taula de partits polítics espanyols, concreció per part de l'Estat espanyol de quina és la seva oferta política, acceptació de que nosaltres anem a parlar sobre el dret de l'autodeterminació i posar-nos d'acord sobre el mediador relator internacional. Tant el mateix que s'havia dit fins ara. Nosaltres sempre diem el mateix, és que no hem sortit mai d'aquí. I per aquí ens pensàvem que anàvem tots. D'aquí la nostra sorpresa. Això vostè ho va dir l'octubre al Parlament en allò que es va interpretar com un ultimàtum. No? Que van de fet, dir, aquell ultimàtum és així. Nosaltres deixem... Han començat a deixar caure Pedro Sánchez? No, ni sí ni no. En qualsevol cas, el senyor Pedro Sánchez prendrà ell les seves decisions que cregui que ha de prendre, però nosaltres sempre estem dient el mateix. Des d'aquell moment, i efectivament, va arribar un moment en què jo li vaig públicament vaig dir s'ha acabat el crèdit del senyor Sánchez. Dependrà del que vagi fent el senyor Sánchez que nosaltres doncs, farem una cosa o una altra. Però en aquest moment, diu, escolti'm, nosaltres deslliguem la negociació i el diàleg, perdó, deslliguem el diàleg del que és una negociació pressupostària, fins i tot del que és l'inici del judici polític. Pues per tant, nosaltres seguirem... Però és evident que sense pressupostos és una manera de deixar caure el govern, també, no? Per què presentava aquests pressupostos sense haver parlat abans amb nosaltres si realment interessaven aquests pressupostos perquè els aprovéssim? Nosaltres estem a Catalunya intentant trobar un diàleg, presentant aquests pressupostos a tots els grups, especialment amb els comuns, com sabeu, per tal de poder-los tirar endavant. A ningú del PDeCAT no se li han ensenyat aquells pressupostos del govern de l'Estat. No s'han discutit. Parla amb vostè en privat, amb Pedro Sánchez, ha tingut alguna conversa? Des del 21 de desembre no. No n'hi ha cap que no sapiguem, diguem. No n'hi ha perquè cap. Perquè a vegades passa, no? El vicepresident Pere Aragonès, la consellera Artadi, amb la vicepresidenta Calvo, doncs han parlat molt sovint, moltes hores. La consellera Bassa... Reunions presencials, reunions per videoconferències, és a dir, que havíem fet un gran esforç, havíem pres molts riscos perquè aquest diàleg pogués fructificar. I d'aquí una mica, bueno, no una mica, no, d'aquí la nostra sorpresa en veure aquests últims moviments del PSOE que no entenem. Li deia que la consellera Bassa fa pocs dies, fa poques setmanes, reclamava que es deixessin tramitar els pressupostos perquè deia que allò que pot venir serà pitjor. No? Tem que sigui pitjor el que pugui venir si hi ha eleccions? No ho sé. L'enquesta última del... que va sortir per part del govern espanyol, també apuntava una línia molt interessant, que hi havia un número molt important de la societat espanyola que apostava per una solució dialogada. Potser el problema el tenim a nivell d'una determinada classe política, i en canvi la ciutadania espanyola potser està en una altra direcció, no ho sé, ja ho veurem. Que la solució sigui dialogada és més fàcil amb Pedro Sánchez que no amb Casado, sentint el que està dient Casado, no? Si més no, nosaltres ens ho imaginàvem i nosaltres és la nostra esperança que sigui així, però si 8 mesos després tornem al punt d'inici de que ens reunim perquè parlem, no, escolti'm, ens reunim perquè parlem d'això, d'això i d'això, i amb una persona que relata el que estem parlant. I per tant, aquesta falta de concreció una altra vegada, aquesta vaguetat, doncs, sincerament, ens ha sobtat molt. Veu diferència entre el govern Sánchez i el govern Rajoy a l'hora de negociar?
les formes, per descomptat, són diferents, però quan a tu et dona aquesta impressió, intentes establir ponts de confiança, com el que sé que s'havien establert amb els negociadors catalans, per dir-ho d'alguna manera, i la consellera Calvo, i de sobte tot canvia, doncs dius, bueno, escolti'm, és que no es pot governar contra Catalunya. No es pot governar pensant que a tothom li dius el que vol sentir. I per tant és molt important que sapiguem de quin PSOE estem tractant, si és el senyor Guerra o és el que semblava que havia de ser, doncs, el senyor Sánchez, i que tingui la força i el coratge per sobreposar-se, doncs, el que sabem que passarà, que és que la dreta espanyola, doncs, se li tirarà a sobre. Això ja ho donàvem per descomptat, no? Vull dir que si iniciava un diàleg seriós per abordar el conflicte que hi havia a Catalunya, això passaria, però si de sobte això els espanta, doncs... Li parlava de Casado perquè, dic, aquest divendres la consellera de Justícia deia que sentint Casado gairebé, crec que la paraula que va utilitzar era enyorar, no? El verb enyorar, que enyorava Rajoy. A vostè té aquesta sensació també? Bé, és una butat, entenc, i una manera d'explicar tota aquella realment llistat d'insults que va prodigar el senyor Casado al senyor Sánchez, realment era, feia feredat, no? És un tipus de política que, bé, nosaltres també l'escoltem, malauradament, al Parlament de Catalunya per part d'alguns grups, de Ciutadans i del PP, que aquest sol acostumar a ser el seu to, i entenc que sobti, i entenc que la consellera pugui arribar a fer aquesta expressió, però jo no puc oblidar que el senyor Rajoy va ser l'impulsor de l'article 155, va abolir les nostres institucions catalanes, i això no li podré perdonar mai. Quan parla de Pedro Sánchez, gairebé el que ve a dir vostè és, està atrapat, Pedro Sánchez, pels seus? Bé, ell és autor del manual de resistència, o un llibre semblant. Per tant, és un home que si realment és un home resistent, que ho demostri. Que demostri, ara té una gran oportunitat per demostrar que és resistent a les pressions de la dreta espanyola. I perquè podria ser que Pedro Sánchez se l'estés jugant ell també, diguem, no? Fent més passos. Doncs que se la jugui. Ell és un home que ha arriscat molt. I dius, ara tractant-se de Catalunya no arriscarem? Nosaltres estem arriscant també. Vull dir que és un procés de diàleg molt complex, però estem disposats. Li han demanat gestos amb els presos? S'ha parlat molt de que estem a les portes de dimarts vinent. Comenci el judici i que el govern espanyol podria fer algun gest, que evidentment no hi ha sigut, però no sé si l'han demanat formalment. Qui? Nosaltres? Sí. Jo no l'he demanat. Jo des del primer moment que he visitat els presos polítics em van dir nosaltres no volem ser moneda de canvi i respectar la seva decisió. És més, em sembla absolutament lògic i coherent amb el que és un procés cap a la independència. Una altra cosa és que sí que demanem que s'aturi la repressió, per descomptat. És intolerable les detencions que fa 3 setmanes van produir a Girona. Les detencions que encara no sabem si les va ordenar aquí i que, per tant, això no pot continuar de cap de les maneres. No sé si llegeix la premsa espanyola, però escolti'm, aquests darrers dies, vostè quan... He sortit una mica. Quan el van nomenar conseller, quan el van investir president, però sí. Li van dedicar molts qualificatius a la premsa. Aquests dies els estan dedicant a Pedro Sánchez. Sí. No sé si ha vist la llista d'insults a què està submès. No crec que em superi, però està empatant amb mi, diguem. Però quan sent aquests insults tot plegat perquè van posar sobre la taula la figura del relator que semblava que l'acceptaven, forma part d'aquesta pressió? Jo crec que sí, jo crec que forma part d'aquesta pressió i has de saber-la resistir. No va ser tampoc fàcil per mi resistir aquell moment i aquella pressió. No és fàcil per mi resistir-la, doncs, cada vegada per part de Ciutadans i del PP, però tu defenses una idea democràtica, una idea de valors, una idea fins i tot, jo diria, que ètica en aquests moments. I l'has de defensar fins a les últimes conseqüències, és igual qui et pressioni. Jo crec que cap independentista català entendria que els que estem ara en el govern de Catalunya renunciéssim a la idea del dret a l'autodeterminació. Vaja, és que em semblaria absolutament incomprensible. I, per tant, lògicament, el govern de Catalunya està al costat del dret de l'autodeterminació de Catalunya. I, per tant, nosaltres és un principi que seguirem sempre.
Dimarts comença l'anomenat judici de l'UO, perquè de fet hi haurà algun mes de judici relacionat amb l'UO. Què passarà en aquest judici? Va haver-hi aquesta setmana una entrevista que vau fer a l'advocat del president Puigdemont, el Gonzalo Boye, una gran entrevista que deia, ni que, em sembla recordar el titular, ni que vingués a testificar el papa, aquesta sentència no la canviarien, no? I ahí lo dejo. Ben trobat. Creu de manera que hi ha alguna possibilitat que hi hagi una sentència absolutòria? Més enllà de qui declari, de qui no declari... En termes de possibilitat, la pregunta sempre hauria de ser, és que només faltaria que no fos una sentència absolutòria, no? Perquè és que l'altre dia al Parlament també en parlàvem de les fake news, i la gran fake news d'aquests últims mesos és el tema de la violència en el procés independentista, no? Tots sabem, tots, és que ho hem vist tots, i ho ha vist la comunitat internacional, i ha vist tots els observadors, i totes les amnisties internacionals, Human Rights Watch, Pen Clubs, etc., de que no hi va haver-hi violència, per tant, decau absolutament la causa, no? Aquesta és la gran fake news, no? Però des del moment en què sembla increïble que en la societat del segle XXI, no? del 2015, del 2017, del 2019, vegis les imatges per la televisió i davant d'aquelles imatges que hem vist tots, doncs algú pugui dir, no, aquí va haver-hi violència, quan dius, escolti'm, però si estan cantant el Virolai. Des del moment en què això es pot arribar a argumentar que va existir algun tipus de violència, doncs la veritat és que la credibilitat de la fiscalia, la credibilitat dels jutges espanyols, és que ratlla el zero. Ha citat els observadors, diu, tothom ho ha vist, fins i tot els observadors internacionals, però aquests no seran al judici. No. Tampoc s'han acceptat els testimonis internacionals que proposava la defensa de Jordi Cuixart. Sí. En canvi, el president Sánchez se'n va a Estrasburg a fer campanya, per dir-ho d'una manera. No? Sí, o vostè ho ha interpretat així? Una de les altres coses incomprensibles. No? Com pots anar a visitar un tribunal al qual la causa acabarà arribant segur, perquè arribarà a Estrasburg segur. Són viatges i són decisions per a mi incomprensibles, sincerament. La campanya que ha engegat Espanya Global, aquest This is Israel Spain, l'ha vist? En té alguna opinió? Sí, la vaig veure, com vaig veure també en el seu moment el que va intentar també la marca Espanya. Són projectes que neixen fallits perquè intenten explicar una cosa que no pot ser de cap de les maneres, no? I, per tant, jo el que em pregunto és que fins quan continuaran d'alguna manera gastant diners dels catalans en campanyes que no són certes, en campanyes que aprofiten per explicar i modular una imatge de l'estat espanyol que no és la veritat, que el coneixem, que l'estem patint. Dona per fet que la sentència serà condemnatòria. Vostè mesos enrere va dir, escolti'm, una sentència condemnatòria, a banda de, suposo, recórrer als tribunals europeus, va dir, em posaré a disposició del Parlament per allò que decideixi. Sí. Però què és allò que ha de decidir el Parlament? Li dic perquè el president Puigdemont deia aquesta setmana, en una entrevista a Associated Press, deia que una sentència condemnatòria ens legitimaria a reprendre decisions que ja ha pres el Parlament i que la gent ha votat. No? Estem parlant de proclamar la independència? Estem parlant de que el Parlament, jo penso que el Parlament i sobretot el poble de Catalunya ha de ser capaç, després d'aquests mesos de judici, amb el que haurem vist, amb el que tots plegats haurem assumit de la veritat del que està passant, no? de tots aquests mesos també i de les votacions democràtiques que hem tingut, tot això ha de portar a un punt en què ens adonem que no s'estan jutjant a unes persones en concret. S'està jutjant la democràcia i el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Això és perquè si haguéssim fet un referèndum sobre, no sé, l'abocador de Santa Coloma de Farners, doncs segurament no estarien a la presó. Per tant, vam fer un referèndum sobre el dret a l'autodeterminació de Catalunya. I per tant, la proposta que jo faré al Parlament de Catalunya i la resposta que espero que obtinguem de la majoria independentista, de tota la majoria independentista, ha de ser una resposta democràtica i sobre el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Aquesta ha de ser la resposta i sobre això és el que hem de treballar. I hem d'anar-hi tots. I per això és tan important la unitat independentista. Quan el president Puigdemont parla de reprendre
decisions que el Parlament ja ha pres i ratificat en referèndum, com ho interpreta? Doncs, lògicament, de que si estem dient que l'1 d'octubre va ser un referèndum d'autodeterminació i el 27 d'octubre vam proclamar la independència, que no hem pogut fer efectiva, que estem en aquest trànsit, estem en el camí de fer efectiva aquesta república. Per això ens van manifestar més d'un milió i mig de catalans l'11 de setembre passat, fem la República Catalana. I aquest és el meu únic objectiu. Entenc que fer-la efectiva és una de les opcions, l'altra seria convocar eleccions, com algú ha insinuat, no? No és la meva intenció d'absolut. Vostè es debat més en fer un pas endavant i reemprendre el fil, diguem. Jo sempre hem seguit aquest fil. És que no crec que aquest fil hagi estat interromput. Jo no m'he sentit mai fent una acció política des del govern de la Generalitat que no fos la successió del que d'allà on estàvem. Insisteixo, venim de l'1 del 27, intentem suggerir propostes polítiques per desencallar, però nosaltres seguim avançant. Vam dir molt clarament en el meu discurs d'investidura que anàvem de la restitució a la Constitució. I aquest és l'objectiu d'aquest govern. Que passa que això en algun moment, arribats a on estem parlant d'aquest punt, un cop hi hagi sentència, pot passar per desobediència. Pot passar per desobediència. Bueno, jo m'agrada més parlar sempre d'obediència al Parlament de Catalunya. Aquí, justament aquí, en aquest saló Verge de Montserrat, jo vaig fer la meva promesa del càrrec de president de la Generalitat i vaig dir que jo només em devia lleialtat el que decidís el Parlament de Catalunya, i ho insisteixo. Això m'han preguntat moltes vegades en el Parlament. No, vostè obeirà, desobeirà, no sé què, tal qual. Dic, mira, escolti'm, jo obeeixo el Parlament de Catalunya, que és l'únic al qual jo dec lleialtat, perquè és la promesa que jo vaig fer en acceptar el càrrec. Li deia també perquè la Crida, que s'ha constituït recentment, també parla de desobediència, si cal, no? Bueno, jo penso que tots els partits independentistes, tots, han dit que no renunciàvem a cap via democràtica i pacífica per arribar a la independència. La CUP ha reclamat aquesta setmana, aquest divendres, deia, una crida a la desobediència civil massiva perquè el govern no està complint amb l'objectiu, deia. No? Se sent interpel·lat quan la CUP diu això? Sí, em sento interpel·lat, és evident. Em sento interpel·lat també quan l'Assemblea Nacional doncs, em diu o república o dimissió. Em sento interpel·lat quan l'independentisme i sectors de l'independentisme diuen ostres, aquest govern no va en la línia, no? O quan dintre del govern hi ha algunes dissonàncies o quan al Parlament tenim alguns motius de desencontre. A mi tot això ho visc molt malament, perquè jo vinc de les bases de l'independentisme, jo vinc d'un cert activisme cultural i polític i en el qual sempre el meu objectiu ha estat el de la unitat de tot l'independentisme i per tant si algú creu que no hi estic anant o que no l'estic acompanyant, doncs a mi m'interpel·la i em preocupa. Jo també, conscient també del moment en el que entrem, a partir ara de la data d'inici del judici, jo reprenc tota una sèrie de contactes amb totes les forces polítiques independentistes i també amb els agents socials i cívics independentistes, perquè crec que més que mai ara hem de treballar, entrenar d'una manera ferma aquesta unitat. Hi ha molts catalans que aquest judici els preocupa, que els seguiran molt atentament. Vostè què els diria a aquests catalans que estaran pendents aquests mesos, perquè seran uns quants mesos al judici? Jo els demano que segueixin dos hashtags. El jo acuso. És molt important que cada català, amb les seves responsabilitats, sigui conscient que aquest és un judici en el que nosaltres anem a acusar l'Estat, no anem a defensar-nos de res, anem a acusar l'Estat de tot el que ha suposat aquesta causa general contra l'independentisme. I dos, jo em mobilitzo. Jo dono ple suport a tots els actes que es convoquen de mobilitzacions per les properes setmanes. És molt important que en totes aquestes actes de mobilitzacions hi hagi una assistència massiva de tots els catalans perquè hem de demostrar ja des d'ara que no ens resignem i que no acceptarem les sentències si no són sentències. A la seva conferència ja va parlar de la necessitat o de les mobilitzacions, sí. La capacitat d'estar mobilitzats. Escolti, aquests dies, per aquest cap de setmana, Vox, Ciudadanos i el PP estan dient el mateix, que cal mobilitzar-se cap de setmana a Madrid. Estem en un xoc de mobilitzacions, a veure qui ens reuneix més. I aquest és un risc, que la mobilització sigui l'eina que s'utilitzi a un costat i a l'altre? Aquestes mobilitzacions després han de tenir la seva traducció política, lògicament.
i els responsables màxims som els responsables polítics, perquè aquestes mobilitzacions no deixen de ser una manera d'expressar un sentiment, unes emocions, uns desitjos, unes voluntats de canvis que després, allà on està representat el poble, el poble espanyol en el Congrés, el poble català en el Parlament de Catalunya, hem de ser capaços de trenar aquesta majoria, aquestes decisions. Farà vaga el 21 de febrer, perquè hi ha convocada una vaga general? Jo seguiré el dia 21 de febrer doncs el que estigui passant a Catalunya, per descomptat, però jo dono ple suport a totes les mobilitzacions que es fan a Catalunya i inclosa a l'aturada de país. General? A l'aturada de país jo dono ple suport, sí, sí. Escolta'm, allà on sí que sembla que és evident que hi ha un pèl més de crispació és el Parlament, hem sentit aquests darrers dies, o si més no, els espectadors ho hem interpretat com un grau més de tensió. La darrera sessió de control, vostè i la cap de l'oposició, sí. Inés Arrimadas, se les van tenir, diguem, no? Sí. Nota aquest increment de tensió? Jo penso que, malauradament, amb la cap de l'oposició, jo he intentat contestar sempre amb un to correcte, amb la màxima educació possible, però des del primer dia la cap de l'oposició del Parlament ha mantingut un to d'una agressivitat i d'una conflictivitat, em sembla que ha quedat de manera molt palesa. Intentaré seguir mantenint el to i l'educació, però realment aquesta voluntat de crispar l'ambient, de portar la bronca al màxim, arriba a vegades a extrems difícils de suportar, fins i tot pels temperaments més estoics. Jo a vegades penso en els meus companys de govern, els meus pobres companys de govern, com la consellera Borràs o el conseller Calvet, que estan just davant de la bancada de Ciutadans, que durant tota la sessió del Parlament han d'aguantar comentaris, increpacions, d'un nivell que jo, sincerament, no desitjaria pel Parlament del meu país. Parla del nivell del grup d'Inés Arrimadas, però també d'altres formacions? O... Jo penso que sobretot és el grup de Ciutadans, és un grup que busca un nivell molt alt de crispació dialèctica. No... I potser teníem unes altres maneres de fer aquí, no? A Catalunya, vull dir que a mi m'agrada més un debat tot el dur que sigui, però un debat que mantinguis el respecte per l'altre, per l'adversari polític. No... Per Inés Arrimadas, de Miquel Iceta, quin qualificatiu li posaries? Ell que està en aquestes negociacions, que és el PSC que té relació amb el PSOE a Espanya, mm-hmm. quin paper li atribueix, diguéssim, o té una visió diferent del que té el PSOE quan es troben? No, ell sempre ens diu que ell, per descomptat, intenta fer de pont entre el Partit Socialista Obrer Espanyol i si cal, doncs el govern o mi mateix. Ell sempre es posa com una figura intermitja. No sé, l'altre dia feia un tuit dient que jo no servia massa per la política. Potser el qualificatiu és que ell sí que deu ser un polític professional, atès que tota la vida ha fet de polític. Hem parlat del judici, vostè ha anunciat que hi aniria, ja sap quan hi anirà, quants dies, serà només el principi, o irà de tant en tant en funció de la sessió? Sí, de fet és tot el govern que anirà al judici, on ens ho anirem distribuint, intentarem sempre que hi hagi una declaració d'algun conseller o d'algun càrrec o d'alguna persona relacionada amb el govern, d'alguna manera doncs poder ser-hi i prestar-li tot el nostre suport. I d'entrada, doncs, aquest dimarts, el primer dia del judici, jo hi seré present. Tem per la seva seguretat a Madrid? No, en absolut. Entenc que està garantida. Hem parlat del full de ruta que hi pot haver a Catalunya un cop hi hagi una sentència condemnatòria o no. Aquest full de ruta, per dir-ho en els termes que utilitzem habitualment, el tenen pactat amb Esquerra Republicana? Fa una estona vostè ha parlat de les discrepàncies que hi havia en ocasions o que s'interpretaven. És a dir, han parlat de quina estratègia hi ha a partir d'ara? És conjunta aquesta estratègia? És obvi que hem tingut moments en què no hem coincidit, però en canvi em sembla també, i vull posar de valor, la lleialtat i realment la transparència i confiança que hi ha hagut en tot aquest procés de diàleg per part del vicepresident Aragonès i de la consellera Elsa Artadi. I a mi m'ha semblat
que hem trobat aquí una manera de treballar conjuntament molt interessant i que, sens dubte, és la manera en la que hem de seguir avançant en el futur. Però és evident que en algun moment s'ha interpretat que no hi havia un full de ruta pactat, diguéssim. Poso uns quants exemples i corre el risc que vostè em digui això forma part de l'àmbit parlamentari més que de govern, no? Però són aquells plens abans de vacances d'estiu que es van suspendre. Sí. Estem parlant també de l'estratègia de Puigdemont de dur el TC, Roger Torrent i la mesa del Parlament, que també va crear una certa discrepància sí. pública. Estem parlant de Junts per Catalunya, que de tant en tant diu hem de tornar a investir Puigdemont president i Esquerra sí. diu no perquè no seria efectiu. Sí. Què passa aquí? Jo penso que efectivament molts d'aquests conflictes han vingut de l'àmbit parlamentari. També em sembla que és fins a cert punt més lògic que hagi passat allà, per res especial. S'han afectat drets de diputats, cada diputat ha volgut prendre les decisions que li han semblat també més convenients i això s'ha de respectar. I certament, l'objectiu, i ho vaig dir en el discurs d'investidura, sí. està en el nostre programa electoral, el meu objectiu últim és investir el president Puigdemont. És així, ho ha estat sempre així. I per tant, sobre tot això hem de construir el moment en el que sigui possible. Quan Junts per Catalunya ho torna a reclamar i Esquerra diu que no, és perquè s'ha parlat, perquè hi ha discrepància en el moment, o simplement són declaracions que acaben amb res? No, perquè fer una investidura, com vostè sí. reclama, vostè diu, sempre ho he dit, això es deu haver de fer pactadament, diguem, no? Sí, evidentment. Però tant pactadament com que vam decidir que el president del Parlament doncs seria el senyor Roger Torrent i el president de Catalunya seria el president Puigdemont. No va ser possible, després no van ser possible les altres investidures, va arribar la meva candidatura, però no ens oblidem d'aquest objectiu. Com no m'oblido de l'objectiu de fer república. Vull dir, són objectius que són els que marquen aquesta legislatura. No tindria cap sentit, si no. Vostè no es deu sentir només al mig entre Esquerra i Junts per Catalunya, sinó que a més, escolti, hi ha gent a l'exili, hi ha gent a presó, això és molt complicat, no? Això és molt complicat. Això és enormement complicat. Penso que potser en pocs moments de la història del país contemporàniament hem tingut una situació tan complexa i tan difícil d'administrar. Però jo, en canvi, jo que vinc, potser és per això, jo que vinc de les bases independentistes, jo continuo la gent amb molta confiança, amb molta determinació, jo veig la gent mobilitzada i a mi això em dona una gran esperança. Jo penso que també, sempre estem, com que ens han passat aquestes coses tan grosses i tan monstruoses, no? L'exili i la presó, adoptem tots a vegades també un to molt, ostres, que sembla mentida, no? El país en quina situació està. I potser ha arribat el moment d'acabar amb tot això i dir no, recuperem aquell somriure, recuperem l'esperança perquè guanyarem, perquè ens en sortirem. I d'aquesta, escolta'm, és que, per exemple, Catalunya va molt bé econòmicament. Vaig tenir aquí, en aquest mateix saló del Consell, vaig tenir el senyor Hoffman del Mobile, el qual estava encantat de com havia anat tot. Les xifres econòmiques, les miris com les miris, de PIB, d'atur, d'exportacions, són excel·lents. Som reconeguts com la zona del sud d'Europa on invertir-hi i invertir-hi millor. M'he reunit amb gent de la Fira, m'he reunit amb gent de Foment, l'empresariat està molt satisfet. Bé, el que hem de ser capaços és que aquestes xifres les baixem a la ciutadania, que la ciutadania noti que també vivim aquest bon moment en l'economia i d'aquí que nosaltres presentem uns pressupostos els més socials de la història, on gairebé el més del 80% el dediquem a despeses socials, perquè és això precisament el que volem, és redistribuir aquesta riquesa. Parlava vostè del somriure, no? I és veritat sí. que van passar moltes diades, moltes manifestacions que parlàvem, que tenies la revolució del somriure. Sí. Aquest somriure es va quedar glaçat a molta gent, diguéssim, no, veient perquè el 155, tota l'endenada. La gent s'ho ha pres això del somriure una mica naïf i jo, en canvi, penso que el somriure és molt revolucionari. I ara mateix, davant d'aquesta situació, somriure i dir ens en sortirem, tingueu tota l'esperança perquè estem al costat correcte de la història. A mi em sembla que... Però perquè no hi hagi aquest
somriure, que vostè mateix reconeix que n'hi hauria d'haver una mica més, és perquè l'andanada aquesta de l'Estat, en certa manera, triomfa, no? En certa manera ens deixa tots estabornits, a tots, els companys que pateixen l'exili, els que van a la presó, les seves famílies i el conjunt de la societat catalana en general, certament. Nosaltres mateixos, jo li reconec, no, potser els primers mesos després del 155 no tots parlàvem amb la mateixa llibertat o amb el mateix to en el que hem anat tornant a parlar tots. Me'n recordo els primers mesos jo com a diputat estrenant amb el Parlament de Catalunya, que, bueno, escolta'm, això, que no ho diguis, dic, escolta'm, però si fa uns mesos aquí parlàvem amb total llibertat. Vull dir que va haver-hi un impacte molt gran, molt emocional al conjunt de la societat catalana. Però per això dic que tinguem tota l'esperança, perquè ens hem recobrat, som aquí, som amb més força que mai, estem determinats, anem a acusar l'Estat, anem a fer d'aquest judici un accelerador i una palanca i un altaveu al món, veiem-ho com una gran oportunitat, donem tot el suport al Consell per la República i al president Puigdemont, tinguem confiança en nosaltres mateixos. Vostè va dir, si veig que no puc dur aquest país a la independència, plegaré. En aquests mesos que vostè diu van ser més complicats, li va passar pel cap en algun moment? Sentint-lo sembla que no, no? Però... No, i ara menys que mai. Menys sí. Que mai? No, i ara menys que mai, perquè penso que tenim aquesta oportunitat. Tenim aquesta oportunitat. Depèn de nosaltres. Sempre torno mestre Fabra, jo. Però Fabra ho va dir, diu, escolti, només tindrem el que sapiguem guanyar. El que ens sapiguem guanyar. I és així. Sempre ha estat així. Sempre dependrà de la capacitat de determinació, de la capacitat d'organització, de la capacitat d'esperança dels catalans per poder tirar endavant, però si la tenim i si confiem en nosaltres mateixos, ens en sortirem. President, s'ha anunciat que l'exconseller Joaquim Forn serà el cap de llista a Barcelona. Sí. No sé exactament per quina llista, si és per Junts per Barcelona, Junts per Catalunya, pel PDeCAT, però en tot cas encapçala una candidatura a la qual es dona per fet que el Sertadi serà la número 2. No? Si es dona tant per fet i ja s'ha publicat arreu, per què triguen tant a remodelar el govern? Perquè potser encara no està del tot fet i que probablement encara hi hagi una sèrie de negociacions que s'hagin d'acabar de tancar, és un tema obert i, per tant, quan estigui tot ben tancat, doncs, si és el cas, ja ho anunciarem. Per tant, ara a mi em semblaria doncs, una manca de delicadesa que entréssim a parlar d'una possible substitució d'algú que està exercint actualment com a consellera de presidència d'una manera excel·lent, que no només és una magnífica professional, sinó una gran amiga. Alfons li estava preguntant si era cert que el Sertadi serà el número 2 definitivament. I el que he dit, exactament. No m'ha contestat, no? Que en tot cas sí que hi ha una possibilitat alta que acabi sent així. Ella mateixa ho ha reconegut, s'està parlant. Escolta, hem parlat de pressupostos de l'Estat espanyol, del govern espanyol, de què passaran els propers dies, però no hem parlat dels pressupostos del govern català de la Generalitat. Sí. No? Vostè ha anunciat una contraoferta perquè el que vol és que finalment els comuns hi donin suport. Sí. Ja l'ha fet aquesta oferta? Seran els propers dies? En els propers dies, d'una manera bastant immediata, el vicepresident Pere Aragonès farà aquesta reunió amb els comuns, sobretot basada allà on més ens han insistit en tot el tema de la fiscalitat. Nosaltres estem disposats a parlar-ne. Anem a veure si podem assolir aquest acord, perquè no entenem que siguin uns pressupostos que li interessin al govern de Catalunya, sinó que li interessin al país. I per tant, nosaltres anem a lluitar també aquesta batalla dels pressupostos fins al final, asseient-nos les vegades que calguin, negociant les vegades que calguin, com hem fet sempre, com està demostrant aquest govern que fa sempre. Ho hem fet pels pressupostos, ho fem per les vagues que se'ns anuncien, ho fem pel mobile, ho fem pels taxis. Intentem trobar les millors solucions amb les millors condicions possibles. En aquesta contraoferta hi ha canvis en la fiscalitat, es mou l'IRPF? És possible que vagi per aquí. En qualsevol cas, el que és el responsable de les negociacions és el vicepresident. Penso que en els propers dies, d'una manera molt immediata, ho donarà a conèixer. Per tant, dona per fet que hi haurà pressupostos? Si jo li hagués de dir que està al 100% segur que el govern tindrà pressupostos? Nosaltres ho desitjaríem. Nosaltres, jo li dic, lluitarem fins al final per aquests pressupostos. No ens aixecarem de la taula mai, tampoc, per negociar-los. Però nosaltres volem tenir garanties de que aquests pressupostos s'aprovaran abans de presentar-los a la cambra.
I amb la CUP hi ha alguna negociació per pressupostos? Ells ens van dir que no, que no, que no, que no. I nosaltres, evidentment, si mai... Tot, hi anem insistint, però vull dir, ens trobem sempre davant d'un rebuig frontal. President, estem acabant, li volem agrair que ens hagi concedit aquest temps, que sempre ho ha fet, sempre que li hem demanat, en aquest cap de setmana justament interessant periodísticament, sí, parlant i políticament. Un altre cap de setmana intens. En les negociacions que estan tenint amb l'Estat han demanat el traspàs de l'aeroport del Prat, com s'ha dit, més enllà de que els hi hagin decidit el nom de l'aeroport? S'ha dit? Ja he llegit en algun lloc que havien demanat el traspàs de la gestió de l'aeroport. Bueno, nosaltres, però en el fons, el que demanem és no només el traspàs de l'aeroport del Prat, sinó el traspàs de totes les infraestructures de l'Estat espanyol. Nosaltres volem fer república, per tant, no en tenim prou només amb l'aeroport del Prat. Ho volem tot. Nosaltres ho volem tot. Quan... Però, en concret, si pel que es refereix és a aquestes últimes negociacions ja li he dit els termes en els quals nosaltres hem estat parlant amb el govern espanyol. Quan els hi anuncien que canviaran el nom de l'aeroport i que es passarà a dir Aeroport Tarradellas, aquesta és una negociació? Els hi ve fet? No, vostè... nosaltres ens assabentem aquell mateix matí, així, pam. I li sembla bé el nom? És un president de la Generalitat, un president que va estar a l'exili, un president que durant 35 anys està a l'exili, que aguanta la bandera de la presidència de la Generalitat amb una gran dignitat. L'únic és que és evident, si vostè també m'ho porta cap aquí, que una decisió com aquesta, passant per sobre de l'alcalde del Prat, del president de la Generalitat, fins i tot de l'alcaldessa de Barcelona, que em sembla que evidentment és l'aeroport de Barcelona, tot i que estigui al Prat, no? O al revés, a mi no em sembla la millor de les maneres de fer les coses. És que no, són coses que ni se m'ocorriria pensar que algú pogués fer, i ens les trobem. De sota un dia t'aixeques i en aquell Consell de Ministres, que sincerament, per què va servir? Per què van venir a Barcelona? Encara m'ho pregunto, no? No sé, potser no, és una cosa també bastant incomprensible. Doncs en aquell Consell de Ministres que es va fer aquí a Barcelona, que encara no sabem per què, doncs t'assabentes que han decidit això. Bé, per això és tan important que nosaltres seguim on som, que no ens movem d'on som i que reivindiquem el dret a l'autodeterminació de Catalunya. És que és molt important. Les reunions d'Artadi Aragonès amb el govern de Madrid es mantindran? I el calendari es manté com si... Ja l'he dit, nosaltres estem aferrats a la taula, nosaltres seguim allà i seguim amb propostes concretes. Vam fer 21 punts, després vam dir, escolta, amb aquests 21 punts ho destilem i ara ens situem en aquests extrems. Mai, mai, mai l'Estat espanyol sobre de la taula ens ha dit, no, miri, la nostra oferta és, no sé, la reforma constitucional, és tal... No, mai hi ha hagut cap document de res. O sigui, és, no, anem a parlar. No, escolti, anem a parlar, ja ho vam fer amb la primera reunió amb el senyor Sánchez. Anem a parlar, ja ho vam fer-ho a Pedralbes. Penso que la societat catalana és prou madura com per dir, home, per favor, concreti'm les coses, no? No voldria tornar al principi, però en tot cas, escolti, vostè diu, continuarem negociant, però jo insisteixo, és dir, quan diuen el govern de Madrid, diu, escolti, no hi haurà cap negociació sobre... dret a l'autodeterminació, no hi posa un termini per dir, escolti, si no ens diuen que sí en un mes, en dos, en tres, en quatre, perquè si no, no hi ha negociació possible, si aquesta és una condició sine qua non de vostès, no? Nosaltres mai hem posat ni calendaris, ni... Perquè si no, dona la sensació que potser les dues parts, cap de les dues es vol aixecar de la taula, però tampoc es negocia res. Per això necessitem, per això necessitem un relator, per això justament necessitem un mediador internacional, que és una altra de les coses que nosaltres hem dit sempre, però és que el que no pots fer és que si la societat catalana ha arribat a un gran consens de país és no atendre el clam de la societat catalana. No ho sé, jo, a mi em sembla que és que no estem parlant, i a més i d'una taula de diàleg. Em sembla que és molt important escoltar la veu de la ciutadania, fonamental en democràcia, no? I per tant, el trist d'aquesta situació és pensar que de nou, per part del govern de l'Estat, sigui del PP, sigui del PSOE, tornes a tenir el mateix no a tot.
President, voldria acabar amb una qüestió que no té res a veure amb tot el que hem estat parlant. Aquests darrers dies hem assistit a una constant de casos d'abusos de menors, sí, per part de capellans, de professors de religió. Vostè creu que la reacció que està tenint l'Església és la que toca? S'hauria de ser més contundent? És a dir, quan anem sabent tots aquests casos, què en pensa? Jo el que penso és que agraeixo totes les víctimes d'aquests fets horripilants que tinguin el coratge i la valentia de denunciar-los. Per mi és molt important això, i els hi agraeixo perquè sé de l'enorme dificultat i la valentia que s'ha de tenir, doncs, per explicar-ho. I per descomptat, penso que sobretot això, la societat catalana té una opinió molt contundent, perquè és una societat de valors i és una societat que posa la dignitat de les persones i de la vida humana damunt de tot, i per tant l'Església Catòlica això ho ha de tenir molt, molt, molt en compte i molt present. I creu que l'Església respon amb contundència també a aquests casos? Jo penso que ho ha de denunciar a totes, ho ha de denunciar a totes. És molt important que en qualsevol presumpte cas l'Església Catòlica faci un reconeixement explícit d'aquell fet i assumeixi les conseqüències. És importantíssim, perquè em penso que això, si no, l'allunyaria del que és i del que en general és també l'Església Catòlica. Jo sóc catòlic i, per tant, jo he participat en Pasqües Joves, he participat de la vida religiosa, etc. I entenc que m'he sentit sempre molt acollit per la comunitat catòlica i religiosa, i hi participo, i la meva dona i la família. Per tant, sé que estic parlant d'un conjunt, però quan surt un cas, quan hi ha uns o més d'un cas, o comences a veure que aquí està passant alguna cosa, és que s'ha d'immediatament aturar, denunciar i donar la cara i assumir totes les responsabilitats. President, gràcies, sort, i fins a la propera. Moltes gràcies.